Premi Pompeu Fabra al voluntariat lingüístic, a una iniciativa de voluntariat que hagi afavorit l'extensió de l'ús de la llengua catalana o a una persona física o jurídica que hagi destacat per la seva participació i implicació en el programa Voluntariat per la Llengua. El Premi Pompeu Fabra 2014 en aquesta modalitat és per al projecte Rossinyol, desenvolupat per la Universitat de Girona i la Fundació Servei Solidari. El projecte Rossinyol té per finalitat establir una xarxa de relacions entre estudiants de les diferents facultats de la Universitat de Girona i alumnes d'origen estranger de les escoles i centres de secundària de les comarques de Girona. Recull el premi el senyor Jordi Feu, director del Gabinet de Mentoria Social de la Universitat de Girona. Això de donar premis a algú de la universitat, cal saber que corre el risc d'escriure algun paper i de llegir-lo, però serà breu, de manera que no patiu. Honorable senyor conseller, senyores i senyors, permeteu-me que les primeres paraules siguin d'agraïment sincer a la instància que ens va proposar i al jurat que ha considerat oportú guardonar el Rossinyol. Gràcies, moltes gràcies, estem cofois, estem molt contents de la distinció que avui ens feu. Distinció que volem compartir amb la resta d'iniciatives premiades, així com en totes les que fan bona feina pel país. No explicaré de què va el projecte Rossinyol, perquè ja ho has explicat fantàsticament bé. Només dir que aquest projecte té els seus orígens en el programa PERAC de l'Estat d'Israel, que fou reformat posteriorment per la Universitat de Malmö, Suècia, i introduït a Catalunya i a Espanya per la Universitat de Girona. La Universitat de Girona va iniciar una prova pilot el curs 2005-2006 i a poc, i gràcies a molta gent i a molt professorat, alumnat, l'equip de rectorat, etc., el projecte va anar donant servei a escoles i instituts de totes les comarques de Girona. Fins al moment actual hi han participat més de 1.300 mentors i mentorats, cosa que ens fa estar molt satisfets. I el curs 2010-2011, la Fundació Servei Solidari, els que ja són els nostres germans, no de sang, però quasi, replica el projecte a Barcelona, comptant amb el suport de les universitats Pompeu Fabra, de la Barcelona, de l'UPC, i fins avui hi han passat prop de 200 participants. No ens cansem de dir que el Rossinyol és un projecte senzill, de sentit comú, però altament eficaç si fem cas als resultats obtinguts. I pensem que és així perquè, entre altres coses, treballem en xarxa, perquè hi ha una dosi molt elevada de servei i de compromís, i perquè són molts els que demostren tenir-hi interès i confiança. Per justícia, i des d'aquí, un agraïment exprés a la Universitat de Girona i al Consell Social, perquè des d'un inici va demostrar interès donant ales al projecte. Ales, ara més que mai desplegables, en tant que el proper curs passarà a ser un projecte amb pressupost propi dintre del pressupost de la universitat. Feia esment del treball en xarxa com un element d'èxit del projecte. Efectivament, de no haver treballat conjuntament la Universitat de Girona o Servei Solidari amb els centres de primària, de secundària, amb tècnics de l'Ajuntament, del Departament d'Ensenyament, de la Direcció General d'Immigració de la Generalitat i, en el cas de Barcelona, amb la Direcció d'Immigració de l'Ajuntament de la ciutat, avui no estaríem aquí, segur. A totes aquestes institucions i a les que em deixo perquè no tinc temps, moltes gràcies. Gràcies també als estudiants universitaris, als mentors i mentores de tots els cursos, de totes les facultats i graus. Gràcies per al vostre esperit de servei amb una causa justa i necessària. I gràcies pel compromís que heu demostrat tot l'any, de vegades anant més enllà de les tasques que estan confinades al projecte. I gràcies a les famílies dels nois i noies mentorats, la majoria estrangers. Gràcies pel vostre interès en un projecte que reconec que quan el sentiu anomenar per primera vegada us ha de resultar molt estrany, projecte Rossinyol. I gràcies per la confiança que ens feu
deixant a les nostres mans, en definitiva a les mans d'uns desconeguts, el més preuat de vosaltres, els vostres fills. Tenia una petita nota per acabar que no sabia si la diria, però com que la Ileana ja ha encetat, diríem, el castell d'artificis, diríem, explicant alguna cosa amb una mica d'atreviment, jo també ho faré. És una consideració absolutament especial i personal. Tant de bo que el país lliure, independent que s'alvira, projectes de mentoria social i tants d'altres que treballen per la normalització de causes justes, siguin una marca distintiva d'un país que, a banda de treballar per la independència política d'Espanya, treballa per la justícia i la inclusió social i perquè hi hagi ciutadans i ciutadanes d'una sola classe, tots de primera.